Bona nit. La fotografia submarina és una especialitat que encara no està gaire estesa, però que desperta passions entre els que hi són aficionats. Per fer fotografia submarina es necessiten dues persones, el fotògraf i el seu ajudant, que també fa de model i que té una funció cada cop més reconeguda. En el reportatge següent veurem com treballa un fotògraf submarí. Aquest recull de fotografies és fruit de moltes hores d'immersió i de molts anys d'experiència en aquest món. L'afició per la fotografia i la devoció pel mar han fet que Carles Fabrelles s'hagi acabat dedicant mig professionalment a la fotografia submarina. Tot i haver visitat les Maldives, el Mar Roig o les Illes Canàries per capturar escenes submarines, els fons que més li agrada fotografiar són els seus, la Costa Brava i sobretot les Illes Medes. Quan pot surt amb la seva barca des del port de l'Estartit en direcció a la reserva natural. L'objectiu és sempre el mateix, buscar imatges submarines que expressin alguna cosa. El que m'agrada de la fotografia submarina, doncs, principalment és l'expressar les emocions i el que jo veig allà sota, el poder-ho expressar i poder-ho ensenyar a molta gent que per una raó o altra no ho pot veure en directe. En les competicions de fotografia submarina, en Carles ha quedat 4 vegades subcampió de Catalunya i en 3 ocasions entre els 8 primers classificats d'Espanya. Amb tot, creu que la fotografia és un terreny molt subjectiu i, segons diu, no es pot valorar la qualitat d'un fotògraf submarí pel seu rànquing en els campionats. La fotografia submarina és una cosa molt subjectiva, que valorar els campionats per la posició que quedis es fa difícil. Jo crec que el més important és que tu estiguis satisfet amb les imatges que prens i que tu siguis molt crític amb les teves imatges per poder anar millorant constantment. Una figura poc coneguda però imprescindible per a tot fotògraf submarí és la persona que li fa de model. A part de col·locar-se estratègicament i ser un punt de referència en la fotografia, el model és el company d'immersió del fotògraf i l'ajuda a portar tot el material i a buscar bons enquadraments. De fet, en molts indrets ja se'ls ha tret el qualificatiu de model i se'ls comença a anomenar cofotògrafs. Tot i que cada vegada hi ha més persones aficionades a la fotografia submarina, els més experimentats creuen que és una modalitat molt verge, on falten grans dosis de creació i experimentació. La fotografia submarina està, jo crec, en els seus inicis. Portem molts anys de retard envers la fotografia terrestre i, lògicament, crec que la fotografia submarina ha d'evolucionar molt i tots els fotògrafs submarins hem d'investigar noves formes de treballar. En aquests moments estem molt vigilant que sigui una foto molt tècnicament correcta i deixem una mica la creativitat de banda. Jo crec que ha de millorar molt. Per iniciar-se en el món de la fotografia submarina no cal ser un gran fotògraf ni disposar de bon material. A tots els centres fotogràfics venen petites càmeres estanques del sistema utilitzar i llançar, que poden ser de gran utilitat per als submarinistes novells. Demà acabarem l'espai de vacances d'aquesta temporada amb un reportatge sobre un pescador de Badalona. Bona nit.